La segona edició del Festival Fresc va arrencar dijous al vespre amb l'aforament complet. Magalí d'Atzira inaugurava l'escenari estrenant formació acompanyada per la guitarra d'Isaac Romagosa i la bateria del cardedeuenc Josep Puigdollers. A aquests els va seguir la veu i guitarra de Roger Mas, un dels plats forts del festival. El divendres va ser el torn de Xerí Maraster, encapçalant un trio format també per Sergi Carós i Armengol Mayol, per oferir un repertori que veu del blues, el folk, el hillbilly i el rock and roll. La veu de Neboa i les sis cordes de Vicenç Solsona van ser les encarregades de donar dissabte a la nit el toc més emotiu del Fresc, un punt melancòlic que va trobar també la resposta del públic. El darrer dia del festival va començar amb una altra primícia, un espectacle multidisciplinar de ball, música i videoprojeccions protagonitzat per Carolina Morgado i el discjòquei Doctor Batonga, per homenatjar a la cantant i ballarina de flamenc Carmen Amaya. Però tot té un final, i en aquesta ocasió Festival Fresc s'ha acomiadat fins a la propera edició amb una de les veus d'aquest 2014, la renovadora de la copla Maria Rodés. Hem allargat el festival 4 dies i als 4 dies hem tingut una ocupació bastant alta, amb un públic bastant variat i amb uns artistes que eren bastant singulars. El Fresc és un festival que pretén ser un festival d'estiu, que no només estigui centrat en la música, sinó que estigui centrat en altres arts escèniques i que amb el temps pugui anar creixent d'una forma molt sostenible i molt natural. Com si estiguéssim parlant d'un mini grec a Barcelona, doncs que a Cardedeu pugui tenir un mini festival d'estiu que amb el temps vagi creixent poquet a poquet. El Festival Fresc ha pogut també obrir les portes de la Casa Corbella més enllà de les actuacions i tant dissabte com diumenge al migdia han habilitat el pati per poder-hi dinar o fer el vermut, tot pensant també en els més petits.